Saps què ens m'ha dit avui l'Adrià abans d'anar al col·le? A saber. Que no volia anar-hi, així de clar. Bueno, és que a vegades passen aquestes coses. T'has preguntat mai per què tants alumnes van a l'escola sense ganes, que a vegades sembla que vagis a Walking Dead? Doncs la resposta més enllà del típic és que s'avorreixen o no els interessa. Hi ha motius cognitius molt potents darrere d'aquest desinterès. Avui descobrirem com funciona la memòria de treball i com podem fer que l'escola sigui un lloc més interessant per als nens i les nenes. Hola profes, benvinguts a Abans de classe, l'espai on parlem d'aprenentatge, educació i benestar docent. Som el Mario i la Laura i avui parlarem... De què parlarem? Doncs avui vull convidar-vos a conèixer un dels llibres que més vegades m'he llegit a nivell educatiu. De sol, si n'has llegit desenes. Ja, però en aquesta ocasió m'agradaria iniciar una saga de capítols on explicarem els millors aprenentatges d'un dels llibres més coneguts a nivell neurocientífic de Daniel T. Willingham, que es diu Per què als nens no els agrada anar a l'escola. Amb aquest títol ja diu molt, la veritat. A tu t'agradava anar a l'escola, Laura? La veritat és que no vull contestar. Doncs jo em vaig sentir molt identificat amb el llibre la primera vegada que el vaig llegir. Sobretot el primer paràgraf, quan Willingham explica que la major part dels professors que coneix ell van triar l'ensenyament, igual que jo, perquè durant la seva infància els encantaven a l'escola i desitjaven que els seus alumnes experimentessin el mateix entusiasme i passió per aprendre que el que van sentir ells. I ara com a profes... Bueno, des d'ara alguns dels profes estan desmotivats quan comproven que l'alumnat perd l'interès a la mínima. Aleshores, en aquest episodi explorarem per què molts nens i nenes no els agrada anar a l'escola i com podem despertar-ne l'interès. És així? Exacte. En aquest primer capítol d'aquesta saga de vídeos ens centrarem en aspectes com la memòria de treball, la motivació, la reflexió i la dificultat de les tasques. Veurem com influeixen que un alumne gaudeixi o detesti anar a classe. Bé, estic segura que l'avorriment o el desinterès de classe no només es redueix únicament un simple mandra per part dels alumnes. Correcte, no sempre és mandra o desinterès, sinó que Daniel Willingham el que ens explica dintre del seu llibre és que el nostre cervell no està especialment dissenyat per reflexionar a fons tot el temps, sinó més aviat per processar allò que veiem i com ens movem. Pensar de manera abstracta, constant i sobretot de manera profunda durant moltes hores de classe és un gran desafiament per a qualsevol nen i nena i inclús pels adults. Segons diu Willingham, no estem dissenyats per reflexionar, però alhora sentim una satisfacció immensa quan resolem un problema o comprenem alguna cosa nova. És aquell moment ahà. Com s'explica aquest contrast entre la dificultat de pensar i com pot arribar a ser gratificant? Doncs, reprenent la idea de Willingham, reflexionar és un procés lent i consumeix moltíssima energia. El nostre cervell no està preparat per això, sinó per estalviar energia. Quan percebem que l'esforç valdrà la pena, ens llancem a pensar i a resoldre problemes. És com si només gastéssim combustible mental en reptes que considerem assolibles. Per això, un alumne es pot enganxar a un enigma matemàtic si intueix que el podrà resoldre, però es rendirà de seguida si ho percep com a impossible. Aquí resideix la paradoxa. Fugim del pensament complex perquè costa, però ens encanta sentir la satisfacció d'aconseguir la solució. Per això l'alumne, quan veu que va progressant a classe, comença a gaudir de debò a la classe. És com anar al gimnàs. Si porto mesos anant-hi i no veig progressos, m'acabo cansant i em desapunto. I si aquestes experiències satisfactòries no arriben, bé perquè la tasca sigui massa fàcil i s'avorreixi, o massa difícil i es frustri, és lògic que l'alumne perdi interès i en l'última instància no li agradi anar a l'escola. En resum, entendre aquesta doble cara, que pensar cansa però alhora pot ser molt gratificant, ens ajudarà a dissenyar activitats i problemes d'aula que enganxin sense sobrepassar ni infravalorar la capacitat de l'alumne, com per exemple fem el videojoc que tenim d'Adrià Pendragó, on presentem activitats al nivell exacte on se troba cadascun dels alumnes. Per entendre això, necessitem veure com funciona la memòria de treball. Exacte. La memòria de treball és la part de la ment que utilitza la informació conscient en un moment donat. El problema que tenim és que és força limitada. I la memòria a llarg termini és aquell magatzem immens de coneixements, dades, procediments, records, que no estan a la consciència, però podem agafar-los quan els necessitem.
Exacte, a la memòria de treball unim el que percebem de l'entorn amb el que recordem de la memòria a llarg termini. Quan millor encaixem aquestes dues parts, més fluida serà la reflexió. I aquí la importància d'activar coneixements previs. Tingues en compte que la memòria... Perdó. Tingues en compte que la memòria de treball només pot gestionar al voltant d'unes 5 coses alhora. Però aquí està la clau. Quan alguns d'aquests elements són coneixements previs, s'interrelacionen entre ells i només ocupen una única casella. Això vol dir que la nostra informació no ocupa aquell espai, sinó que s'integra de manera eficient gràcies a aquestes connexions prèvies. És així com optimitzem l'aprenentatge. Per això és tan important aprendre vocabulari quan volem millorar la comprensió lectora. Com més paraules conegui l'alumne, més fàcil serà comprendre el que llegeix, ja que podrà interrelacionar la nova informació amb el vocabulari que ja domina. Vocabulari, coneixements generals... D'això en concret en parlarem al proper capítol, al següent capítol, on explicaré què opina Willingham sobre si és millor aprendre competències o coneixements factuals. D'acord, però com apliquem això a l'escola o a l'institut? Molt fàcil. Planteja't el següent. Què passa quan plantegem problemes massa complicats pel nivell d'un alumne? Doncs que algun que altre desconnecta. I això és perquè la memòria de treball se satura per no poder processar-ho tot. I si les tasques són excessivament fàcils, tampoc hi ha repte. La ment s'avorreix i deixa de parar atenció. Als dos extrems, els alumnes pateixen i perden les ganes d'anar a l'escola. Per entendre millor aquesta saturació, podem parlar de la càrrega cognitiva. Hi ha 3 tipus: la intrínseca, la càrrega extrínseca i també la càrrega essencial. Vegem en primer lloc la càrrega intrínseca. Aquesta es refereix a la complexitat que té pròpiament el contingut que l'aprenent ha de processar. Per exemple, les divisions de 2 xifres a quart costen més que no pas a 5è. Per què? Doncs perquè requereixen més passos que les divisions d'una xifra. I construir tot aquest esquema mental requereix esforç i temps, igual que memoritzar les taules de multiplicar. En canvi, a un alumne que ja domina la divisió de 2 xifres, la multiplicació, com un alumne de 5è, després a 6è li serà molt més fàcil aprendre operacions combinades. Per què? Perquè ja entén aquests esquemes i no li ocupen un dels 5 espais dintre de la memòria de treball quan aprengui operacions combinades. Que hi ha una altra cosa, 5 espais tenim els adults, però i els nens? 3? Com més coneixement previ, per tant, més elements podràs gestionar amb facilitat. Al final, tenir vocabulari o saber les operacions bàsiques doncs economitzen a aprendre continguts més difícils. Per això és important disposar d'un material adaptat al nivell de cada nen o nena. És clar, no podem pretendre que cada nen i cada nena aprengui al mateix ritme si cadascú té un punt de partida diferent, és a dir, uns coneixements previs que li faciliten aprendre més ràpid o menys en funció de si ha construït els esquemes mentals corresponents o no. Tu pensa que el cervell aprèn de manera reconstructiva. Anem construint tot allò que ja sabíem i per això la importància de partir del nivell de cada alumne. I això és complicat quan tens 25 alumnes a classe i per això vam dissenyar el videojoc d'Adrià Pendragó als nostres materials de llengua. Però continuaré amb la següent perquè si no se'ns allargarà molt el vídeo. El segon tipus de càrrega cognitiva és la càrrega extrínseca. Aquesta està relacionada amb la qualitat dels materials pedagògics i tots els elements que no són essencials per a l'aprenentatge, però que l'alumne es veu obligat a processar. Ara ho entenc. Per això, quan donem als alumnes textos massa llargs, de 2 o fins i tot 3 pàgines, sovint es saturen abans d'arribar a les preguntes de comprensió de la lectura. Exacte. Per treballar comprensió lectora, es pot treballar amb textos més curats. I finalment ens queda la càrrega essencial, que és la que fa referència a la càrrega necessària i productiva per construir i automatitzar esquemes mentals. És la part de la memòria de treball dedicada a integrar la nova informació amb coneixements previs, creant un aprenentatge significatiu. Quan un alumne adquireix nous coneixements sobre un tema que ja ha treballat, cal invertir aquests recursos cognitius per consolidar i aprofundir en els seus esquemes. Això és molt fàcil. Imagina't que el cervell és com una paret d'un edifici. Els continguts serien els maons. La comprensió d'aquests continguts seria el ciment. Per consolidar l'aprenentatge, el que hem de fer és deixar que s'assequi el ciment. Per això és important que es faci a poc i se vagi distribuint al llarg del temps.
En resum, si el problema que plantegem té una càrrega intrínseca massa alta, l'alumne es bloqueja. Perquè no s'adapta al seu nivell. I si un material presenta molta càrrega extrínseca, és a dir, que conté informacions irrellevants, també es confon. Exacte, per això a De Llengua vam separar els blocs factuals i conceptuals en format videojoc, com l'ortografia i la gramàtica, mentre que els més procedimentals, com la comunicació oral i escrita, els vam passar en un quadern de situacions. I finalment, si no dediquem recursos a la càrrega essencial, és a dir, que realment construeixin esquemes i relacionin idees, no hi haurà aprenentatge profund. I vet aquí la clau, ajustant la dificultat al nivell de l'alumne, simplificar els materials evitant elements innecessaris i assegurar que la major part de l'esforç cognitiu vagi amb aquest procés essencial de reflexionar i aprendre. Només així evitarem que les tasques siguin massa difícils o massa fàcils. En cas contrari, els alumnes desconnecten perquè se saturen, massa complexitat o molta càrrega irrellevant, o s'avorreixen. Càrrega insuficient. Equilibrar aquestes càrregues cognitives és essencial perquè gaudeixin aprenent. El que busquem és aquesta sensació d'èxit, aquest ahà que fem quan aconseguim comprendre alguna cosa o resoldre un problema. Aquest ahà indica al nostre cervell que és important i que l'ha de retenir. Quan un alumne resol un problema adequadament difícil, experimenta una sensació d'èxit. Aquest plaer és clau per voler continuar aprenent. Pensa en la teva pròpia vida. Per què moltes vegades ens enganxem a trencaclosques, a resoldre les paraules del paraulògic o al cub de Rubik? Per què? Perquè hi ha una recompensa immediata en resoldre'ls. I entenc que a l'aula justament el que volem és replicar això, aquesta experiència, que l'alumne senti que està just en aquell nivell per sentir-se motivat. En conclusió, trobar la dificultat adequada és crucial per mantenir la motivació de l'alumne, però no es tracta només de donar un problema ni molt fàcil ni massa difícil, o de baixar el nivell, que això és el que ens preocupa a molts professors, sinó que n'hi ha altres elements relacionats amb l'acte de reflexionar que cal considerar. Com quins? Doncs mira, el primer element és la pròpia informació que facilitem als nens i les nenes. És la tasca mateixa. Si l'enunciat no és clar, els nens i nenes es confonen. És important detallar les accions concretes que han de dur a terme, com fem nosaltres que les marquem amb un altre color. Sí, recordo algun exercici de mates dels nostres fills en què demanaven calcular amb 8 pomes, però que la il·lustració acompanyava només 5. Recordo que l'Ares comptant pomes i enfadant-se un munt perquè només n'hi havia 5. Exacte, aquestes coses són les que cal vigilar a l'hora de dissenyar materials i just és aquest el valor que nosaltres podem aportar aquí. Bé, el segon element a tenir en compte són els fets o dades a la memòria a llarg termini. Per resoldre un problema, l'alumne necessita coneixements previs, el que deia abans de maons per construir vocabulari, definicions, context històric. Sense això, el procés cognitiu es queda coix. És clar, si com deies abans, la memòria és reconstructiva, necessito maons a què construir. Exacte. En tercer lloc, hem de tenir en compte els procediments a la memòria a llarg termini. No només es guarden les dades, com el vocabulari o les definicions, sinó que també guardem patrons o esquemes mentals, anomenats selves, com ara els passos per resoldre una divisió o com escriure un conte. Si tinc un mètode clar per resumir un text, ho explicaré amb fluïdesa. Si no, em quedaré bloquejada, sense saber per on començar. I finalment, el quart element a tenir en compte és l'espai a la memòria de treball. Abans hem dit que teníem 5 espais, però els nens potser tenen 2 o 3. Què ens passa a nosaltres al final del dia? Que paraules no tenim. Exactament, arribem a un punt en què ja no tenim ni paraules. I això és perquè la memòria de treball és limitada. Si la saturem amb massa informació o molts passos simultanis, els alumnes es perden i deixen de pensar. És aquell moment en què preguntes a un alumne que veus despistat «Què fas?» i et respon no sé què he de fer». Aquest «profe, no sé què he de fer» és un senyal clar de que la seva memòria de treball ja està desbordada. La solució és distribuir la informació de manera estratègica, permetent que el cervell descansi durant la nit. Així podem reprendre la presentació de nova informació, per exemple, l'endemà, amb una ment més clara i preparada per aprendre. I la pregunta del milió, i si algun d'aquests 4 factors falla? Si algun d'aquests 4 factors falla, és a dir, si falta la informació clara de l'entorn, si manquen coneixements a la memòria a llarg termini, si no es disposa dels procediments adequats o patrons de resolució, o si la memòria de treball es veu saturada,
la reflexió es trenca i, en conseqüència, també ho fa l'aprenentatge. En altres paraules, perquè el pensament sigui efectiu i l'alumne gaudeixi aprenent, ens hem d'assegurar que aquestes 4 condicions es compleixin de manera equilibrada. Només així podran arribar a aquest estat de estic pensant i m'encanta. Bé, Mario, per als profes que ens veuen o ens escolten, què podem fer per motivar els alumnes tenint en compte aquests processos cognitius? Doncs vegem algunes idees. La primera estratègia seria oferir problemes per resoldre. De fet, això ho vaig implementar jo a l'escola durant uns quants mesos concrets. Ah, sí? Sí, i mira, cada dilluns presentava un enigma. Podia ser un repte matemàtic o qualsevol tasca com un desafiament raonable, per exemple, desxifrar un poema, o treballar en un projecte de ciències o medi, o respondre una pregunta oberta d'història, o fins i tot resoldre una curiositat. Te'n recordes que vam ficar, m'encantaven els llibres de preguntes de curiositats? Sí, la veritat és que és important que requereixi un esforç intel·lectual, que sigui alguna cosa més que escoltar les explicacions del profe. La segona estratègia que podem fer servir és respectar els límits cognitius. Això passa per no fer explicacions massa llargues o donar massa informació de cop i assegurar-nos que l'alumne tingui el coneixement previ necessari. Si no els activem els coneixements previs, se sentiran perduts i etiquetaran la tasca d'avorrida o impossible. Ostres, i això com ho podem fer? Doncs podem passar, per exemple, un formulari KPSI o demanar-los que facin un dibuix o un mapa conceptual. Els dibuixos sempre m'han semblat superútils perquè prenguin consciència dels seus coneixements previs. Recordo que una vegada, a primer de primària, tu recordaràs, vaig demanar als alumnes que dibuixessin com creien que respiraven els peixos. I van fer un dibuix d'una sardina i me feien els pulmons com si fossin persones de veritat. Sí, va ser divertidíssim. Si recordes, als de sisè també els vaig fer dibuixar com pensaven que arribava l'electricitat a l'escola. L'objectiu era fer el dibuix al principi de la situació o la unitat en aquell moment i tornar-lo a fer per comparar. Podíem veure com als inicis ficaven un riu amb un salt d'aigua i com si fos una central hidroelèctrica que agafava la llum i un cable directe que venia cap a l'escola. Però en canvi d'altres van fer acumuladors de llum o van fer diferents coses que me demostrava el que sabien. I aquest mateix dibuix el van tornar a fer al final. I al final, clar, ja sortien amb subestacions elèctriques, ja sortien molt millor perquè hi van poder contrastar el que sabien a l'inici amb el que saben al final. És veritat, m'ho has d'explicar i em va semblar supercuriós. La tercera estratègia consisteix a deixar clara la pregunta o el problema a resoldre. Un truc aquí és pensar primer la resposta i després formular la pregunta per tal de que comporti una reflexió. Així els generem curiositat i que realment és l'espurna que m'engegarà l'atenció. A vegades se'ns oblida de formular bé la pregunta. Expliquem tant que pràcticament donem la resposta i sense pregunta no hi ha repte. Una altra estratègia consisteix a introduir canvis en el ritme de la classe. Per exemple, a les meves sessions ja fa anys que ensenyo com combinar diferents ritmes per mantenir l'atenció dels alumnes. Podem començar amb una petita reunió en assemblea o rotllana, en 5 minuts, per anticipar el que farem aquell dia i despertar la curiositat. Ho feia inclús a sisè de primària. Després passem a una activitat més manipulativa o experimental i podem fer-ho de peu. Això podria durar uns 20 minuts. I un cop acabada la part experimental, dediquem altres 20 minuts al treball individual, ara sí asseguts a la cadira. Finalment, destinem els últims 5 minuts a tornar a la rotllana o l'assemblea i treballar la metacognició. En aquest cas, per reflexionar sobre el que han après. Així, combinant diferents tipus d'activitats i espais dins l'aula, aconseguim mantenir l'atenció de forma sostinguda en el temps. És com a les pel·lícules, que van introduint diferents ritmes més tranquils, més frenètics. Esclar, és que si no, imagina't nens petits asseguts tot el matí. Ja ens costa als adults. En definitiva, molts alumnes no gaudeixen de l'escola perquè no experimenten aquest plaer de resoldre problemes. Sovint s'enfronten a tasques poc ajustades al seu nivell cognitiu. Sí, són massa fàcils o massa difícils o simplement no tenen el coneixement previ per entendre-les i la memòria de treball se satura. La bona notícia és que amb algunes estratègies podem equilibrar la dificultat i crear un entorn de repte positiu. Avui hem vist que reflexionar és un procés limitat però molt satisfactori quan s'assoleix. També hem constatat que a molts nens no els agrada l'escola perquè sovint hi manca aquell estímul cognitiu ajustat al seu nivell que els impulsi a pensar i a gaudir aprenent. Per canviar això, hem de, en primer lloc, plantejar reptes raonables. En segon lloc, respectar els límits de la memòria de treball. En tercer lloc, donar informació prèvia suficient.
En quart lloc, variar el ritme de les classes i en cinquè lloc, diferenciar segons les necessitats de cada alumne. Si posem en pràctica aquestes idees, podem fomentar el gust per aprendre, que és l'objectiu de tot docent. T'ha semblat útil el que t'hem explicat? Subscriu-te al nostre canal per seguir aprofundint en la neurociència de l'aprenentatge. Tenim molts més vídeos plantejats sobre com ajudar els alumnes a connectar amb l'escola. En realitat, aquest és el primer d'una saga, ho he dit abans, una saga de per què els nens no els agrada anar a l'escola. Estigueu atents al següent capítol perquè tancarem el debat sobre si treballar per competències implica o no memoritzar continguts. I encara que proposem aquesta saga, també estem oberts a que ens proposeu vosaltres temes sobre els quals parlar i donar opinió des de la visió neurocientífica. Et llegim als comentaris. Això és Abans de classe, on unim pedagogia i neurociència per millorar l'educació. Gràcies per acompanyar-nos. Recorda, la màgia passa quan el desafiament és just l'adequat per a cada alumne. Fins a la propera! Ens veiem a l'escola!